Estem vivint canvis en tots els aspectes, però que impacten d'una manera especial en els serveis socials. Tenim canvis en els models de vida, en els models de família, convivencials, canvis a tots nivells que, com deia, impacten d'una manera especial en els serveis socials. Uns serveis socials que cada cop han d'afrontar situacions més complexes. Per això creiem que era molt important fer un debat municipalista, que posés l'accent en aquesta transformació dels serveis socials, també en els avenços que hem aconseguit en la negociació del contracte programa, i això ho fem doncs, a través d'una taula rodona, amb una mirada feta des dels professionals dels serveis socials, que són aquells que acaben posant l'accent en la realitat, en aquesta voluntat de debat, de posar sempre doncs, en comú totes les inquietuds del món local, és com neix també aquest debat municipalista. El debat municipalista d'avui ens ha portat a parlar de la transformació dels serveis socials, posar en valor la tasca que fan professionals amb una capacitat d'organització i adaptació impressionant per afrontar noves situacions com ha pogut ser la crisi de la Covid, per donar resposta a tots els nostres ciutadans. També hem parlat de la transformació en serveis socials, amb noves línies de treball, amb noves eines, per tal d'adaptar aquests serveis socials a les necessitats que necessiten els nostres ciutadans dia a dia. I és el nostre eix principal, centrar-nos en les persones i treballar per al benestar de les persones i dels nostres ciutadans.